Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. I en la imatge del dia hem de comentar aquestes temperatures màximes d'ahir. Veig en la ciutat de València 36 graus, també a Elx, a Crevillent, a Orihuela, a la Ribera, a la Costera, temperatures que tocaren els 35 graus un dia d'estiu. Com podem veure a aquestes imatges que ens enviaven des de Torrevieja, la mar molt tranquil·la, a Xàbia també convidar a prendre un bany. A Bocairent començaven a canviar les condicions de vesprada, començaven a entrar els primers núvols d'origen marítim, deixar el cel ennuvolat, però hi ha gent que encara va aprofitar per fer fotografies de la lluna. També, fins i tot, aquesta ratlleta que veuen al centre de les seves pantalles és l'Estació Espacial Internacional, la ISS, des de Fontanars, des de Torrevieja. I este matí començàvem el dia amb presència d'eixos núvols baixos. L'ambient ha sigut més càlid de la nit, baixaran les temperatures durant el dia i fins i tot estem tenint algun ruixat de caràcter dèbil en punts de la Ribera o de la Safor.